Aquesta és la població del Quer Foradat. Totes les muntanyes nevades. Aquí tenim l'equip. Equipo bueno. Roger, Marta, Carlota, David, Òscar i jo. Déu. Pregunta'm alguna cosa. Entre moltes altres coses, Roger, també hi ha el fet de celebrar els 39 anys de l'Òscar. I en això estem, una taula encarregada i ganes de passar-ho bé. No hi arribarem per això, em sembla, la taula encarregada, no? Sí. Sí? La Marta dirà que no es troba bé i tornarem. Ah, però jo pensava que havia quedat diferent. No. Ah, vale, vaig a parlar amb la Marta. Bueno, el Roger, que ha dormit avui amb la Carlota. Fins ara. Després ho mirem a casa de la Carlota? Sí. Amb el mapa de... El bolet. De bolets. Boletum. Espera, que el filmo. Espera't un moment, que jo vull sortir. És faloides, Carlota. És bonic. Tens valor. Però no es poden tocar? Que et va fer una foto. Bueno, un petó igual és massa agut. Però t'has de ficar allà així, vine, a veure, escolta aquí. Entens que com faig la foto, tu? Clar. No anem bé, Xavi. No. És una mica Mira, moguda. a mi, a vegades meus pares em pregunten per tu. M'estava gravant? Els Prats, passa'm aquesta foto. David, anem Anem a restaurant de sorpresa de l'Òscar, no? Ara estem fent veure que no sabem on anem i que trobarem una pizzeria llardosa per algun puesto a l'atzar. Però no. Perquè l'amic Lizana va dedicar unes hores del seu valuós temps a buscar el puesto més estupendo on puguem... El dinar? No, el temps. El dinar no. I ara ens dirigim a dinar amb un puesto que... Superguai. de colló de mico. Bueno, cuina tradicional. I si no, al següent capítol ho podeu comprovar. Gràcies als ganxitos que t'has de donar perquè... M'aneu de llum, molt, ho sapigueu. Què t'importa? Ben vist, ben vist. Ben No, vist. ja ho he vist, tio. M'has ajudat molt. Ja pots bufar quan vulguis, però desitja una cosa... Desitja que et facin fixa o Jo alguna ho tinc. Desitja ser una miqueta menys malcarat. Ala, que desitja el que vulgui ell. Encara t'ha gravat, no? Sí. Vinga, la Champions League. Champions League. Va, fes que... Bien! Ai, macho, el puto dia amb la merda de les espelmes tot el puto dia. Presència nou. No m'has vingut a ajudar sempre. Ara, quan m'estaven allà dient xunga, mala persona... el David per aquí en plan... Catalanes, la flapa... El tio no es dona compte, saps? I el flipat. Jo estava Jo sentia que li deien algú. M'agrada la taula. Ella flipat. El detall del tots dient que es quedi... Pobre Pau. La Carlota l'ha fet fora, guarrament de la cuina. Vés-te'n! Jo dic, 3 ganxitos, què fas aquí? És malcarat l'Òscar, Marta? Una miqueta, Malcaradet, una miqueta. No és mal xaval, però... No, amb el xaval no, però És mal caradet. de tant en tant té una sortideta així. així. Amb un tonito que... Tonillo, tonillo. Tonillo. Toni, a veure, Toni. Vinga, va. Òscar... S'ha construït la copa? Celebrar en 39, tu... Això no para, que ho pari, tio. Xavi, amb una mà. Don't stop, tio, don't stop me now. Amb una mà. Don't stop me now. Per aquí darrere està Òscar i Marta, farem... Fixeu? Quina parella fan, de veritat, quina sort que han tingut. Ai, és que és veure'ls i, escolta, se m'omple el cor de joia. I allà darrere ens tenim el David i a la Carlota a veure què passa.
Els hem deixat sols a veure si sorgeix l'amor entre ells. Vinga, fins ara. Havíem pensat d'Isard, sí senyor. Mira què. L'Òscar ha fet una descoberta i la càmera... Sí, Són d'Isard aquests. són d'Isard. És o no? Aquest és un Isard de 3 anys, Són dos... femella. Ja, espera't. Atenció. Estan a 10 minuts d'aquí. Espera, que Roger... En aquella direcció. Ojo de àguila, amigo. Tot un expert amb aquestes lides. Mireu com ens fan fotos els enamorats. David i Carlota, David i Carlota. Se quieren. Ui, hòstia. Fins ara, tio, és com un espirat de la Guerra Mundial. Com un sol home. Vinga. Aquell és el nostre destí d'avui. No sé si el podrem assolir. El seu nom ens el dirà la Marta. Les penyes altes del Moixeró. Gràcies, Marta. Tenim el Roger perseguint isards. Què fer vídeo? Sabem on estem? Sí, Què posa? anem cap a les penyes altes del Moixeró. Què? No tocar l'objectiu. Cansadillos, però una altra fita que passarà als annals de la història. Què mal de tot. Veteu, l'espectacle del meu país, del nostre país. Ja arriba l'Òscar. Es ponen en una abraçada fraternal. És que passa que quan arribes al final, clar, a l'últim tram és el que consideres més dur, perquè ja ho veus aquí. Començava a cremar més del que no. Roger. Omnipresent. Estic a 3 comarques alhora. Que veurà el pirulo? Aquí tenim a Marta, Carlota i David. 2 i 3. No, Hi ha abraçades, hi ha moments de gran tendresa. M'abraçaria, però la meva obligació és filmar sempre. Anem a veure. Quedat en foco. I que sortís tot. Equipo bueno. Equipo bueno, Un altre cim. ja són dos. O un menys. Tot així. Decidim baixar, hem fet el cim i és una altra prova que hem aconseguit. Ara ens queda poc més o menys 1 hora 45 minuts fins als cotxes, després un tram bastant llarg de cotxe, agafem, passem al túnel i potser ja anem allà a Barcelona, no sé si parlem a menjar alguna cosa passat al túnel del Cadí. Tot això ja es veurà. De moment, fins aquí, moltes gràcies per la vostra atenció i ens retrobem ben Però aviat. encara no s'ha acabat el vídeo, que encara falta que tornar a baix, encara agafar els cotxes, dinarem una altra vegada. No hem acabat encara. El propietari sóc jo. Adéu.